No l'he vist ahir, Hola. Hola. No vull pagar. Cap problema. Ja estan acostumats, es veu. Es veu que això ja és normal. No quiero salir, ¿eh? No, no, no. És per seguretat dels dos. Vigila que no enfoquis ahí. Ja. Baixa la càmera una mica. Gràcies. Cap problema, semàfor verd i endavant.